mesures penals alternatives. La meva feina consisteix en quan una persona comet un delicte lleu, el jutjat li imposa uns treballs en benefici a la comunitat i jo el que faig és fer l'acompanyament. Des de petita a mi sempre m'havia interessat tot el tema penal, de la policia, de jutges, i quan estava a l'ESO no sabia ben bé què estudiar i gràcies a diferents projectes d'orientació al que vaig assistir vaig trobar criminologia, que englobava una mica tot el que a mi m'agradava. Llavors vaig fer el batxillerat, vaig fer la selectivitat, vaig fer la carrera. Durant la carrera vaig estar treballant d'altres coses que no tenien res a veure amb el meu àmbit, com per exemple de cangur o en una botiga, i un cop vaig acabar la carrera també vaig haver d'estar un temps treballant d'una cosa que no tenia res a veure amb el meu àmbit laboral, perquè una de les dificultats de criminologia és que costa una mica trobar feina. El repte per mi més gran que m'he trobat és a l'hora de, un cop acabo la carrera, què faig o on trobo feina, no? I el que jo he vist que funciona més és ser molt actiu, no tenir vergonya a buscar feina on sigui, tirar currículums, esforçar-se molt a les pràctiques perquè vegin el millor de tu, i una mica el consell seria aquest: si voleu ser criminòlegs, si us interessa l'àmbit penal, sou persones curioses, sou persones que us agrada acompanyar a la gent, jo el que faria és esforçar-me al màxim i segur que acaba sortint l'oportunitat.